I ara li passarem la paraula a la Míriam Tijani, vaig cap allà, per seguir aquest show que faig així una mica ridícul. És traductora i correctora també, i hem arribat a ella, això d'explicar una mica les bambalines del fòrum, a través de Judit Bacardit, que ha escrit uns articles a Nativa sobre la laïcitat i l'islam, i que també va participar en un anterior fòrum de gestió, i això que dèiem, aquesta cosa que fem de d'estirar fils que una persona ens porti una altra, una idea ens porti una altra, no va arribar a ella. Titularà la seva intervenció, en principi, El lloc com a casa, i pel que ens ha explicat prèviament, doncs, parlarà de com les paraules, els llocs, les societats poden o no acollir, entre altres coses. L'estret de Gibraltar fa 14 km d'amplada en el seu tram més estret, que és un trajecte que es pot fer amb ferri en qüestió de 30 minuts. I que, tot i que dit amb aquesta llum de desapareix un pim-pam, són milers de persones que han fracassat en acabar de recórrer-lo de la terra. Els romans el van navegar per primera vegada fa 2.200 anys. Mon pare l'any 92 i jo finalment el novembre de l'any passat. Per a mi, este viatge havia d'encaixar dintre del mar d'una postal borrosa que imaginava del Marroc. Una idea que havia estat madurant els últims 25 anys i que tenia com a fonament poca cosa més que alguna foto dels meus pares quan tenia de la que tinc jo ara, dos o tres expressions recurrents que em ressonaven i els colors roig i blanc de l'escut del guard atlètic de Casablanca. La motxilla que va carregar mon pare a l'esquena quan va creuar l'estret va tornar a ser una motxilla en la que porta els codis i els ritus compartits que se'm presumeixen de vegades. De ma mare heretat la curiositat visceral que ens accedeix a les ganes d'entendre com funciona tot. I així m'he passejat sempre per la vida. M'he passat molt de temps navegant entre apropaments inquisitius espontanis de tota mena. De sobte em pregunten d'on són els meus cognoms, que si nascut aquí, que si faig ramadà, que si fia, que si per què no parlo ara... Bueno, perquè us feu una idea, fins i tot m'han preguntat si parlo musulmà. Les cultures vives a la meva família han convergit i mutat dintre de mi. I viure dada per l'entelèquia de les lectures que fan els altres de tu, és com viure en un conflicte constant. Sent d'alguna manera que has de pertanyer a algun lloc. Et plantegen aquestes dicotomies d'ací, d'allà, nosaltres, dels altres, d'aquí de fora, i esperen que tries una banda. I alhora demostren que són bona gent del segle XXI i diuen, caram, quina mescla més bonica. Qui fa aquestes preguntes no sent un interès radical ni vol aprofundir en qüestions culturals. Espera una resposta satisfactòria, és a dir, que encaixi satisfactòriament en les categories limitades en què posa en ordre la seva percepció sensible de les coses. D'aquesta manera d'endreçar i de transmetre com entenem la nostra realitat i en cultura. La cultura és el que es parla, el que s'escriu, el que es desxifra, s'encripta, el que es té com a referència del món i el que esclata sense que ho puguem amagar quan ens relacionem amb les altres persones. Si coneixem la nostra herència cultural, la transmetem de manera conscient, amb intencionalitat, la podem traduir. Gloria Saldúa compara la frontera entre Mèxic i els Estats Units amb una ferida oberta. Diu que aquesta ferida, en aquesta ferida el tercer món s'enrega contra el primer i sagna. I abans que es falli a la crosta, torna a rajar la sang. Sagna molt. Sagna dos dos. Sagna el nucli vital de dos mons que es fusionen per formar un tercer país, una cultura fronterera. En aquesta cultura fronterera és on ens han parit a nosaltres, ens que ens anomenen segona generació. Les persones que pertanyem a aquesta cultura del lloc i de tot arreu, ni tan sols ens reconeixem a nosaltres mateixes com a subjecte polític. No tenim cap etiqueta que ens haguem autoassignat per autorreferenciar-nos, per identificar-nos i fer una revisió profunda de les nosaltres mateixes. Crec que conformar-se amb aquesta separació entre el que se suposa genuí i el que es menester per inexacte és símptoma d'una miopia col·lectiva tan greu que no permet ni tan sols entendre per què no disposem de cap concepte que ens definisca, que ens amalgami, que ens endreci. Traduït, que és el que jo em dedico, és en essència tindre l'habilitat de traslladar tot això que viu a les paraules i a les imatges d'un text d'origen perquè seguisca viu una realitat meta. Diu precisament que una traducció ben feta és la que no es nota, és a dir, de la que no podem endevinar a primera vista el seu origen. Hi ha paraules que no tenen traducció literal, pertanyen exclusivament a un grup limitat de parlants i fins i tot de vegades no tenen un equivalent clar en la realitat meta a la que els intentem traslladar, són intraduïbles. Nosaltres tenim paraules com difícil i altres que estan vives a la llengua i el que sentim quan en trobem una
que no es pot traduir a cap altre llengua, perdó, és fascinació. La volem cuidar gelosament, la volem lluir. Ens sentim afortunats d'aquesta peça ínfima de realitat que només desxifrem nosaltres. Perquè, bueno, vosaltres en quina llengua parleu? Bueno, me'n vaig del tema, perquè vos feu una idea. En alemany el tema va més enllà de comptar generacions. Ara en diuen Mensch mit sich waren migracions Hintergrund, que és literalment persona amb rerefons migratori visible. Eh? Exacte. Han hagut d'elaborar una drecera lingüística per assenyalar que algú no és alemany, per mantindre i per justificar l'exclusió. Ara dormiran tranquils els alemanys perquè confien en l'eficàcia dels límits de terme. Però els alemanys el que no saben és que aquests límits ens queden estrets perquè nosaltres som intraduïbles, estem per tot arreu. En fi, diuen que com a casa no s'està enlloc i de fet ara pensant així, més aviat crec que si no sols saber que mai estarem com a casa. Gracias, Miriam. Saludos.